literalment Marc. I jo soc Marina, som del col·legi Antonio Machado. Vos anem a ensenyar a fer una compostera. Una compostera serveix per a tirar residus orgànics, també anomenats com bioresidus. I se preguntareu, per a què serveix una compostera? En la compostera es produeix una transformació. Aquest producte final l'anem a utilitzar per a fertilitzar les plantes. Comencem a muntar la compostera. Ja tenim muntades els quatre costats. Ara anem a muntar les trampilles. Finalment anem a muntar les tapes per a protegir dels animals i la llum del sol. Una vegada feta la nostra compostera, anem a ficar la malla inferiorment per a protegir dels animals. Roedors. I ja tenim la nostra compostera. Ara posarem unes bigues per a subjectar la tela. Bis. I amarreu fort. I ja tenim feta la nostra compostera. Adeu. Fàcil, sencillo y para toda la familia. Like. Animeu-se a fer la vostra compostera.